Hola, bona tarda. Seguim amb la segona xerrada d'aquesta tarda que ens la donarà el Raül Martínez. El Raül ha treballat en diferents posicions dins de desenvolupament web, des de programador fins a sistemes, passant per cap de projecte, i és un apassionat de l'open source i treballa amb WordPress des del 2010 i, a més, coorganitza la Meetup de WordPress Granollers des del 2016. I avui ens parlarà sobre com administrar WordPress des de la línia de comandes. Hola, bona tarda. No esperava que es quedés tanta gent després de l'èxit de l'anterior. Moltes gràcies a tots per estar aquí i a l'organització per triar la xerrada, que em consta que el nivell de les coses que s'han enviat i les propostes era molt elevat, o sigui que moltes gràcies per triar la meva. Sempre és un plaer parlar a la WordCamp Barcelona. I avui parlarem d'una cosa que normalment no se sol utilitzar tan habitual, no? Que és el tema d'administrar WordPress no des de navegador, doncs com es fa normalment amb el WP Admin, entres, afegeixes usuaris, fas les operacions que hagis de fer, sinó que avui parlarem de com fer-ho directament doncs des de la línia de comandes. No? La xerrada, abans de començar a veure les diapos, tindrà dues parts. Una primera introductòria, tot i ser el track avançat, considero que el CLI ja és suficientment avançat com que encara que no sàpigues de què va, necessites una mínima introducció de com funciona. D'acord, llavors la primera part serà una mica doncs, veure una mica de teoria, sense entrar en gaire detall, ja veureu conforme anem parlant que el nivell d'obscuritat que pot tenir el CLI pot ser de zero a infinit. Llavors aquí serà un primer tastet perquè veieu com va i després farem una mica una demo, depenent del temps que quedi, més o menys llarga, on podreu veure tot això que explico, que no és Vaporware, bàsicament, que podreu veure, que no és un PowerPoint, que després podreu veure com ho podeu utilitzar en els projectes reals. No? Llavors, què és què? ¿Vale? A la xerrada es diu administra el teu WordPress des de la línia d'ordres, línia de comandos en castellano. ¿Vale? La línia d'ordres, bàsicament, és pantalla negra. És una consola amb un prompt que va fent així i tu escrius certes cosetes. ¿Vale? Amb més o menys gràcia, ploraràs més o menys, aconseguiràs més o menys coses i més o menys ràpid. ¿Vale? Però, bàsicament, una línia d'ordres és això, i WPCLI és WordPress Command Line Interpreter, que en castellà o català és intèrprete de la línia de comandos. Llavors tu escrius una sèrie de paraules que fan certes accions i produeixen certs resultats dintre del que seria una instal·lació de WordPress. D'acord? Tot el que explicaré aquí es pot utilitzar, perquè això és una pregunta que sol ser recurrent, es pot utilitzar en WordPress standalone, o sigui, WordPress descarregues un WordPress amb una instal·lació normal, o en multisite veureu que també té suport certes coses. ¿Vale? O sigui, moltes de les coses que explicaré aquí us poden servir si teniu un multisite, pues, típic cas que tens una web en diversos idiomes i tens pues, el multisite amb el lloc de català, castellà i anglès, doncs pots anar fent certes coses. ¿Vale? Primer de tot, el WPCLI al final és un únic fitxer, ¿vale? És un .far, si utilitzeu Composer, per exemple, doncs és la mateixa extensió. És un fitxer que s'ha d'instal·lar a la màquina física on utilitzeu. Té suport Windows, Unix, Mac, per tot té suport. No he volgut aquí posar tampoc direccionar cap a quin sistema funciona millor. Spoiler, el que millor funciona és Unix, o sigui, Mac i Linux. No crec que faci cap novetat aquí. Amb Windows es pot fer, i de fet jo ho he utilitzat amb Windows i es pot fer, bàsicament canviar una miqueta la instal·lació. Però aquí us he posat la URL, perquè hi ha moltíssima documentació d'això, i us explica exactament les comandes i com heu de fer per instal·lar-ho depenent del sistema operatiu on tingueu el servidor. ¿Vale? Alguna cosa que tampoc explico després, però us ho dic ara, és que això es pot instal·lar a la mateixa màquina on es vulgui administrar el WordPress, és a dir, si ho teniu al local, en aquest mateix PC, us ho podeu instal·lar aquí i administreu el WordPress d'aquí, o podeu fer comandes remotes. ¿Vale? O sigui, podeu, des del WPCLI d'aquesta màquina, connectar-vos al vostre servidor de producció, on sigui, i executar les comandes que necessitéssiu en aquella màquina. Aquí faig asterisco perquè això dependrà de l'altra màquina com estigui a nivell de sistemes capada. ¿Vale? Si comencem amb VPNs i coses d'aquestes, doncs us hauran de fer una sèrie de cosetes perquè podeu executar
WPCLI. La majoria dels hostings que hi ha ara dedicats a WordPress, molts tenen el suport natiu ja de WPCLI. És a dir, que si contacteu un hosting a totes les empreses que teniu aquí fora, la majoria, trobareu que ja de fàbrica ja podeu utilitzar el WPCLI en aquella màquina, normalment remot i local. Vale? Com utilitzo? Vale, ja hem decidit ja el sistema operatiu que tenim, hem instal·lat el WPCLI i ara ve la següent pregunta. Vale. Jo continuo tenint la pantalla negra i ara què, no? Com ho utilitzo? WordPress CLI funciona, si heu fet scripts del tipus que sigui, Bash, inclús Python, el que sigui, sempre són verbs que s'utilitzen, que aquí es diuen comandes. Vale? Llavors, el WordPress CLI funciona amb comandes i sempre tenen la mateixa funció. No? O sigui, això de WP és el nom de WPCLI, això és obligatori, ho heu de posar sempre abans d'executar qualsevol operació amb la vostra instal·lació. I jo he posat aquí comanda i subcomanda. Vale? Estrictament, la subcomanda també és una comanda, però perquè s'entengui una mica millor el que us explicaré després, he posat subcomanda perquè generalment això va cap a de seva, va de més gran a més petit. O sigui, després veurem a la demo que la subcomanda sempre és una cosa que té a veure amb la comanda anterior. Per tant, jo, per mi és subcomanda, però si reviseu la documentació oficial de WPCLI, veureu que sempre parla de commands, vale? O sigui, tant la primera part com la segona. I això que he posat aquí, amb el... això d'aquí, vale? Els paràmetres, és perquè per determinades accions de la subcomanda es poden fer accions extres, és a dir, per exemple, no? En aquest cas, doncs, això és una comanda. Molta gent d'aquí coneixereu el Duplicator per fer backups del vostre lloc web. Si no, us ho recomano, podeu mirar. L'adreça d'aquí dalt és l'adreça que tenim del repositori oficial de WordPress.org. Busques Duplicator, et surt la pantalla amb la pàgina del plugin i la part d'aquí del darrere del Duplicator, al final de la URL, és el paràmetre. Per què? Perquè en aquest cas, el cas d'ús d'aquesta comanda doncs és instal·lar el plugin de Duplicator al vostre lloc web. Llavors, aquí, bàsicament, tenim el WP plugin seria la comanda, install seria la subcomanda, Duplicator seria què voleu fer amb la instal·lació del plugin, vale? Quin plugin voleu instal·lar al Duplicator, i en aquest cas té un paràmetre opcional, si el voleu utilitzar, que és el activate, que sempre els paràmetres sempre van en menys el nom del paràmetre. Vale? Després explicaré una mica, perquè és moltíssima informació, hi ha moltes formes de fer això, vale? Com podeu fer en el cas de que no sapigueu què va on i com i quines opcions i tot aquest tipus de coses. Vale? En aquest cas això el que faria és es connectaria, es baixaria el Duplicator, l'instal·laria al vostre WordPress i el que faria és un cop hagués acabat, doncs allò que es fa que vas a l'administració del sitio dels plugins, vas allà i dius activar, doncs es faria l'activate. Vale? Igual que ja té l'activate, doncs després tens deactivate, borrar, tens tot tipus de coses. Vale? Aquí ve el meollo de la qüestió. Vale? Quines comandes principals existeixen? Ara mateix estem en el punt de WP comanda, no subcomanda. Què vol dir? De totes aquestes que tenim aquí, que aquesta és la totalitat que hi ha ara, després tenim les subcomandes, vale? Però això ja ho veurem després. Bueno, si us fixeu una mica, tenim des de caché fins a parts de comentari, comment, configuració, DB, database, base de dades, export, vale? Language per fer importacions d'idioma, o sigui, per instal·lar nous paquets d'idioma, una sèrie de media, vale? Teniu menús, teniu coses sobre temes, plugins, a l'Scaffold, que això si tenim temps i si no quan acabi ho podem mirar, això et fa coses, per exemple, de carcasses, a l'Scaffold fa carcasses quan vulguis fer un nou plugin o vulguis fer un nou tema o vulguis fer uns nous tests unitaris, pel que sigui, a l'Scaffold et fa l'esquelet perfecte de com s'hauria de fer tot això i no hagis tu de construir-ho de zero, o un starter theme, coses d'aquest tipus. Vale? Això us ho deixo aquí, però evidentment jo sempre dic el mateix amb el WPCLI, és has de mirar primer la necessitat que necessites cobrir i després veure si amb el WPCLI ho pots fer, perquè evidentment es poden fer moltíssimes coses, però no ens enganyem, el 100% encara no ho fa. Vale? Sí que és veritat que fa i cobreix molta part del que els usuaris necessitem, però n'hi ha altra part que encara us trobareu, sobretot, que si ho mireu, pues, igual no està. Vale? No vol dir que estigueu fent malament o que no ho trobeu, sinó que simplement potser no existeix. Vale?
subcomandes. ¿Vale? Això seria el nivell de subcomandes, ara estem a WP, comanda, subcomanda, en aquesta tercera part, això és només per a l'WP plugin. O sigui, amb l'WP CLI, amb la comanda inicial de plugin, es poden fer doncs, de l'ordre d'entre 15 i 20 coses. ¿Vale? Es pot activar, es poden habilitar els auto-updates, típic plugin, doncs, no sé, si tens Xmed, doncs, no estaràs mirant cada dia perquè normalment, en el 99% dels casos, les instal·lacions, les actualitzacions automàtiques de l'Xmed no et trencaran el WordPress perquè venen ja de fàbrica. ¿Vale? Però perquè m'entengueu, no? O sigui, es poden instal·lar, es poden veure el llistat dels plugins, es poden veure el path dels plugins, on estan, quines carpetes tenen, es poden desinstal·lar, es pot fer el toggle. El toggle està molt bé perquè, típic cas que et falla el WordPress i no saps si és aquell plugin, li dius toggle, et canvia l'estat com ho tinguis, proves, funciona, li dones el toggle un altre cop i quan li tornes a donar casca, saps que és aquell plugin, no? Per exemple. Este és un cas típic, no? Beneficis de tot això. He posat aquí només productivitat i automatització. Una cosa ve directament de l'altra. ¿Vale? Evidentment, això són comandes i com comandes que són, es poden automatitzar, en el sentit de que podem arribar a tenir certes comandes que utilitzem sempre, doncs, no sé, actualitzar els plugins, instal·lo quan monti un WordPress, monto el WordPress, instal·lo el tema el que vulgui i aquests plugins, i activo aquest i aquest i aquest, i si té e-commerce, poso WooCommerce, i si té no sé què. Pots arribar a fer un script de scripts, ¿vale? O sigui, estaries fent un document que tingués totes les comandes de WP CLI que fossin útils pel teu negoci. ¿Vale? Això, evidentment, d'inici, si acabes de començar i tens un WordPress 2 per muntar, doncs no et liaràs a fer això. Però si, per exemple, et dediques a fer e-commerce i ja saps que hi ha una sèrie de paràmetres que et fan que hagis d'instal·lar determinats plugins depenent del tipus de client, doncs si té pagaments amb... necessita les factures, instal·lo aquest plugin. Si necessita l'IVA, no sé què, instal·lo aquest altre. Si ja tens una sèrie de línies d'acció que determinen quin WordPress has de muntar exactament, evidentment tot serà un WordPress 6.2, tot actualitzat, perquè tothom actualitzem tot, evidentment, això està més clar que l'aigua, això no cal dir-ho, però evidentment hi haurà coses que diràs, a veure, si té WooCommerce i és d'un client gran, poso això, si té e-learning, poso l'AirDash, si té no sé què, pongo no sé quantos, el que sigui, pots arribar a treballar en uns scripts raonablement curts, perquè després a la demo veurem un que hi ha, doncs pots arribar a muntar WordPress molt ràpid. ¿Vale? Això et pot servir doncs, per gestionar actualitzacions, per verificar si t'han hackejat el WordPress, que després veurem com es pot fer amb el WP CLI sense instal·lar plugins raros i tal. Molta de la culpa del WP CLI té la comunitat, perquè al final va començar que hi havia poques comandes. ¿Vale? I jo, per exemple, em vaig fer contributor l'any passat de la WordCamp Europe, i la veritat és que està molt bé, perquè al final, doncs, en un contributor com el que vam fer ahir, doncs, vaig aconseguir posar codi a Core relativament ràpid. No? I sempre, doncs, sobretot, ara parlaré com es contribueix, és un projecte molt viu i que déu-n'hi-do la de coses que es van fent cada any. ¿Vale? O sigui, si es poden veure les versions, si tu veus una versió del WordPress CLI de l'any passat, i igual tens 8-10 coses noves de zero, o sigui, no millores ni nada. I la productivitat i l'automatització doncs, van en aquesta línia. No? Aquí ve aquesta l'havia de posar, perquè evidentment tots ens perdrem. Nosaltres al final parlem català-castellà normalment, i això està tot en anglès, són comandes en anglès, no ho he dit, però és així. Llavors a tu et sona que igual és install, però resulta que és activate, no? I coses d'aquestes, i comença a donar errors, i, no? Històries. El menys-menys help, que és un paràmetre, és el teu amic. ¿Vale? Es pot utilitzar en qualsevol comanda o subcomanda. Qualsevol cosa que feu, podeu començar des de WP Help, no sé fer nada, ¿vale? Començo aquí i faig, jo sé que és WP, però ja està aquí, faig Help, em surt la pantalla així, no sé ben bé què és, però em sona que em surt plugin allà, dic, venga, pues plugin, a veure què hi ha de plugin. WP Plugin Help, tampoc sé què puc fer, i dic, ah, pues m'agradaria activar no sé què. Fas un plugin Activate Help i fins aquí arribes. T'arriba fins al número de paràmetres, o sigui, pots arribar a saber quin paràmetre necessites per posar el WP Plugin Update quan igual 10 minuts abans no sabies ni que existia. No? Vale, la part de com contribueixo. A WordPress, en general, si contribuïu de la manera que sigui, a qualsevol taula del contributor és exactament igual, funciona per un sistema de handbooks, que són pues, manual d'uso, bàsicament.
Llavors, tothom té el seu handbook i depenent d'això, doncs, si fas la taula de fotografia contribueixes d'una manera, si fas la de plugins contribueixes d'una altra, i aquí, evidentment, doncs, també hi ha el seu handbook, que és el handbook de CLI. I això ho vull fer especialment èmfasi en això. O sigui, encara que això sigui una cosa molt tequi, que sembli que, uah, línia de comandos, quina por, es pot contribuir encara que no programis. Com pots contribuir? No? Reportant errors, coses que van, però no van al 100%. Pots documentar, pots crear noves comandes. Això no queda fora del que explicaré avui, però evidentment, encara que l'WPCLI faci certes coses, si vosaltres voleu que faci certes altres i sou programadors o teniu algú a la vostra empresa que programi, els hi podeu demanar que faci alguna comanda, que faci alguna cosa que encara no ho fa, però que vosaltres ho necessiteu i ho podeu utilitzar només al vostre WPCLI. O sigui, podeu agafar el gran i després podeu tenir una comanda que sigui, imagineu que volem fer una que sigui actualitza'm tot. Doncs fas un WP update all, que no està, però amb el handbook t'explica exactament com pots fer una comanda dintre del WPCLI que ve. Vale? Per tant, pot arribar el cas que necessitis fer alguna cosa i, evidentment, si ho demanes a la comunitat o al GitHub o el que sigui, doncs, si no és una cosa molt que necessiti molta gent, segurament el que acabarà passant és que quedarà en l'olvido. No? Però si dius ho necessito ja i ho vull fer així, que sapigueu que també es pot fer. ¿Vale? I, per cert, i el més important, que tampoc ho he posat aquí, és que podeu demanar coses que encara no fa l'WPCLI, però que estan a les noves versions de WordPress. Normalment, quan surt una funcionalitat nova de WordPress, la gent de WPCLI, si és suficientment important, doncs ja intenta que estigui. No? Però pot ser que hi hagi alguna cosa que no i sempre pots dir, escolta, teniu previsió d'això quan es farà? I normalment et contesten ràpid. ¿Vale? Quines coses puc fer? ¿Vale? Això hem parlat una miqueta, ara veurem alguna coseta més que està d'easter egg aquí que no ho he posat. Casos d'ús, instal·lació de plugins, temes, paquets d'idioma, generació de temes fill. Això també està bé, perquè moltes vegades, evidentment, doncs tu et baixes al 2023 i dius, vale, guai, però a mi m'agradaria que tingués no sé què. No? Doncs la manera de fer-ho és fer un child theme, un tema fill, perquè quan s'actualitzi el tema doncs no te lo cargues, bàsicament. Però clar, fins que comences a fer el tema fill, doncs s'ha de fer una sèrie de coses que perds bastant temps fins que comences a fer aquest tema fill. No? Amb l'escàfol aquest que hem vist abans, si tu li dius escàfol theme, mi tema, et fa una carpeta amb el theme ja, amb tots els fitxers inicials, perquè tu només et concentris a fer el que seria funcionalitat pròpia que s'executarà a sobre del 2023, en aquest cas. I pots fer child theme del que vulguis, qualsevol tema, de pagament, gratis, el que sigui. ¿Vale? Regeneració d'enllaços permanents. Això típic que has canviat de... Quan poses el WordPress de fàbrica et posa, pues no sé, 2023-05-06 i dius, a mi m'agradaria que posés la categoria i no sé què, i canvies i has de gravar los permalinks, enllaços permanents, pots fer des d'aquí. O sigui, per exemple, no? O còpies de seguretat, això també ho veurem ara. O sigui, una de les coses més importants per mi que té l'WPCLI és la quantitat de plugins que us estalviareu quan feu una instal·lació nova de WordPress perquè les funcionalitats d'aquests plugins, algunes ja les tens aquí. Vale? Pues ara us explicaré algunes, però backups, mode de manteniment, aquest tipus de coses. Vale? Vale, aquesta és la diapo meva, ja m'han presentat, o sigui que tampoc diré més coses que el que hi ha aquí. Contributor, WordPress, Granollers, bla, bla, bla. I ara el que faré és, si voleu, la demo. Vale? I us explico, o si us explico les coses que més o menys jo tinc aquí. Vale? Tinc aquí un WordPress, això és un WordPress 6.2, actualitzat tot a tope, tota l'última, traduccions, tot. Si entrem aquí al... No hi trampa ni cartó, no és un vídeo, ni és ChatGPT, ni és nada raro. Esto va a fallar en directo ahora. No. Un WordPress... Ninguna notícia, ¿vale? El duplicator ja el tinc, ¿vale? I ara anem aquí i bàsicament no és per fer cap propaganda de cap plugin ni res, però el procés seria, si ja sabeu a l'Slack, que és el nombrecito del plugin de turno, pues el poseu aquí, com que segurament no sabreu si el plugin X es diu d'una manera o d'altra, el normal és venir aquí i dir el primer que surt, aquest, Smart Slider. El Slack d'aquí seria este. ¿Vale?
Smart Slider, no sé si es veu, ho veieu? Sí? Vale. Això seria la manera fàcil, eh? Vens aquí, aquí és quan viene ja la oscuridad, això és la línia de comandes. Esta és la parte mala, vale? Tu vindries aquí a WCBCN i faries un no tengo mucha idea, voy a probar, ¿no? WP Help, vull fer coses amb plugins, normal seria que fos un plugin, vale? Fas un WP plugin, help. Aquí sempre trobareu aquest tipus d'ajuda, eh? O sigui, el nom, que és la comanda, bàsicament, la descripció, que pots fer dins d'aquí, manage plugins, including installs, activations and updates, sinopsis, veieu que aquí no fa la distinció de subcommand, que faig jo perquè sembla que queda més entenedor, però realment amb ells ja és igual, i dius, vale, doncs vull, què vull fer? Instal·lar. No? Doncs fas WP plugin, install, este d'aquí. No? Una cosa molt important és que quan la primera vegada que instal·leu qualsevol cosa, qualsevol WordPress que tingueu a la màquina, s'ho descarregarà amb zip. Aquesta és la primera vegada, et fa descargando el paquete. ¿Vale? La propera vegada, si ara teniu un altre WordPress i voleu posar un altre cop a l'Smart Slider, us dirà descargando de caché. Això és especialment útil perquè si et baixes tots els plugins i després et quedes sense internet on te sigui, esto va continuar yendo, ¿vale? Perquè t'agafarà la còpia que tu tens en local. O sigui, ara aquest zip ja s'ha quedat aquí, la propera vegada que jo vulgui utilitzar-ho, pues, ja no se'l descarrega. ¿Vale? ¿Vale? Això, si venim aquí, ja tenim aquí el Smart Slider. ¿Vale? Aquí. Igualment, les coses que fas a WPCLI no és que després no puguis continuar treballant com sempre. Si jo ara vinc aquí i li digo borrar, pues, ho esborraria. ¿Vale? Vull dir que això no, hi ha més problema. ¿Vale? Més cosetes. Còpies de seguretat de base de dades. Moltes vegades ens estem en un hosting, a veure si hi ha PHP MyAdmin, ah no, que aquí és Postgre, ah no, que aquí és Oracle, ah no, que aquí és no sé què. Això, al ser una línia de comandes, la capa de base de dades de WordPress està totalment abstraïda, és igual el que tinguis. Tu vens aquí a WPDB, que és base de dades, i el mateix. Què puc fer? Optimitzar bases de dades des de la línia de comandes, no cal que tingueu accés a la consola del MySQL, no us heu de baixar la línia de comandes de MySQL, no? Perquè ho feu des d'aquí. Com ho sap això? Perquè això, quan s'està connectant al lloc, ja té accés a l'wp-config. Per tant, està llegint les dades des d'allà i les dades no viatgen per ahí. ¿Vale? Llavors, amb això, pues, wp-export, no? El mateix. Amb això podeu exportar pues, el que vulgueu. Podeu, tot això que veieu aquí, que té menys, són params. Això vol dir que tot això és absolutament opcional i podeu posar 1, 2, 10 o cap i no passa res. Si no li dieu res, exportarà tot. ¿Vale? En aquest cas, no? WPDB export. Bien. Què m'ha fet això aquí? Aquí això és un WordPress normal i això és l'SQL. Això us ho podeu copiar, gravar, el que sigui, aneu a un altre WordPress, feu WPDB import, t'agafa el fitxer i per a dintre. I amb això ja tindríeu la base de dades. El codi normalment, doncs, hi ha altres maneres de fer-ho millor que amb això, doncs, amb un git, control de versions, el que tingueu. No? Però això és una cosa que ho fas en 3 segons i si ho has de fer, doncs, depenent d'on te sigui, doncs perds temps. No? Una... No sé com anem de... Va, encara queda, no? Sí? Vale. Una cosa que us recomano molt és típic cas que tens el WordPress que t'han hackejat i no tens molt clar si és base de datos, fitxero, todo o què. No? Si és base de dades, tinc una mala notícia, segurament haureu tirat un snapshot de fa X, de la setmana passada o el que sigui, però si és aquest cas típic que tenen accés a la màquina i normalment el que et fan és posar-te un fitxer, doncs un PHP, el que sigui, per després cridar-lo des de fora i que passen coses en la web, hi ha una cosa que es diu verify checksums. ¿Vale? El checksum és un número únic per verificar la integritat de cada fitxer. Quan tu et descarregues un WordPress, té un checksum associat. Si aquest checksum varia, vol dir que l'han tocat i no verificarà el checksum. Per tant, és molt possible que la còpia d'aquell fitxer que tu tinguis no sigui el que toca. ¿Vale? Això us passarà igual que m'ha passat a mi ara. ¿Vale? Si et surt això, et diu is not a registered WP command. ¿Por qué? Perquè no es verify checksums. És...
És... Que gran pregunta, eh? Això us ho dic, això, i és igual, és que no volia mirar la xuleta, però no van a quedar més, eh? Mira que me digo, venga, que ja lo tienes, però què va. Xuleta és així, o sea, no... Era WP Cor, tota la lògica, perquè el checksum és de cor, ¿vale? Entonces, tú vienes aquí y te dice, este fichero no existe, el README, y el license y el wsample no existen y deberían estar, porque eso en la instalació de WordPress està. Per què no està? Perquè jo això ho he muntat amb un script meu i el que faig és treure aquests fitxers perquè la gent, si algú intenta rastrejar la web, no pugui veure coses com la versió del WordPress que tinc en el README, coses per l'estil, ¿vale? Això és normal. Però si, per exemple, tinguéssim aquests fitxers i tu dintre de wp-admin, no? Pues, este, no? privacy.php, entras aquí y le dices que title, esto es tocar core, ¿eh? Esto está muy, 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 muy mal, ¿eh? Pero, y la pena es que está en, no podré decir que no he estado yo porque va a quedar en WordPress TV. Y pones aquí guión, ¿vale? Y guardas. Y ahora fem el verify checksums, te dirá esto. WP-admin privacy PHP no verifica contra checksums. Tens el fitxer però no verifica. Per què no verifica? Perquè d'haver jo canviat el contingut del fitxer, el checksum pues, serà el que sea, ¿vale? Que és un numerazo así de grande. Amb això que pots saber, si tu tens una web que sospites que està passant alguna cosa a nivell de codi perquè no funciona com hauria, si us han injectat codi en alguna pàgina, pues, típico que entren i t'agafen un JavaScript que grava i envia monedes a donde sea, no? Bitcoins, pues, amb això sabreu quins fitxers han tocat. En aquest cas, pues, mira, t'haurien esborrat aquests tres d'aquí i el privacy. ¿Vale? Aquests tres, pues, mira, perquè és el ritme, va, no passa nada, però si has tocat aquí, a wp-admin no s'hauria de tocar mai. ¿Vale? Llavors, com a easter egg un poco, ¿vale? Això és un script, ¿vale? Pues no tengo muy claro ahora mismo qué comando es para esto, no deja de tener gracia, ¿eh? Espérate. Atajos, ampliar control más más, cuidado, ¿eh? No tiene pinta, ¿eh? Si lo marco así tampoco lo veis, ¿no? Os van a quemar los ojos más todavía, pero... Bueno, sí, pero esto es el BIM. En este de aquí, es que esto como nunca avanzado. Tranquilidad, tranquilidad. Que no me voy a ningún sitio. Mejor o todavía más. Un minuto, qué maravilla. Vale, esto es un text, esto es un script que es baixarà al WordPress. Crearà la base de dades, tot de zero, eh? Això és per muntar un nou WordPress. Et farà un child theme del 2023, elimina Hello Dolly, sorry Matt, és el que hi ha. Esborra els documents aquests, et fa un plugin que es diu, el nom que li passis, Customization, perquè puguis fer ja, per no usar el Functions PHP, això és caca, això és un MU Plugins, és un plugin que no es pot desactivar, si ho poseu a la carpeta de MU Plugins és Must Use, això no es pot desactivar per ningú si no esborres el fitxer. I el que avui us explicava abans, per fer això, és això d'aquí, ¿vale? Això és un script que accepta dos paràmetres, el nom de que anirà localhost barra nom que li posis i el nombre de lo que quieras que se llame la web, ¿vale? Llavors, si llanceu això el que es fa és, en el temps que jo estic explicant com funciona això, si vosaltres ara anem aquí, este és el moment clave de la demo, si no va, sobretot. Sí. Bé... No, porque le he puesto test. Esto es lo que más me... ¿Vale? Llavors aquí ja teniu el WordPress muntat amb el... Això, ¿vale? I al final és el que us dic una mica, no? Si arribeu a tenir un o més d'un script que estigueu contents amb el que ell treballa, això és millorar-ho i anar mirant. Però estem parlant que això és un script de 20 línies, 20, 30. No és una cosa que si ho has de fer de zero és la muerte, ¿vale? I jo tendria que ir acabando ya, sí.
no puc haver fet tan bé, eh? Molt malament, segurament. Em sembla que has comentat que parlaries dels enllaços trencats. Enllaços permanents he fet. Broken links no, eh? Sí, enllaços permanents. I què fa? Bueno, doncs els enllaços permanents, bàsicament... Els regenera, el que de vegades sí, tens que desfet. Sí, hi ha plugins que t'ho fan, doncs en comptes de fer el plugin ho pots fer. Hi ha més coses que han ensenyat. El mode manteniment, aquest típic que et posa WordPress, està en manteniment, que tothom es baixa el plugin de maintenance mode. Hi ha un que és WP Maintenance Mode Enable, i et diu, este sitio está en mantenimiento, eh? O sea, mira, maintenance mode, això és el mateix, eh? És que sempre és el mateix. Activate, i ja. I tu li fas aquí, activate, i si entro en el sitio, pues mucho mejor, claro. Activate, activando el modo mantenimiento. Vale, vengo aquí, i quan vengo aquí a WC Test, et fa aquest, vale? Ahí dius, vale, ya acabado. Això tu pots currar el que vulguis després, eh? Ahí dius, vale, no, que ja estoy. Vale? O sigui, coses d'aquestes que la gent instal·la un plugin, pues al final, tots els plugins que no tinguis posats aquí, més ràpid que anirà. Més preguntes? Això és barallar-se, eh? O sigui, no n'hi ha més. I error i a veure què sale. No... Normalment utilitzes WP CLI en servidors de producció o només en servidors de prova? A tot. El que passa que s'ha de tenir en compte que a preproducció actual això no s'ha de ser una eina d'administració. O sigui, si ho deixes a producció i pel que sigui et hackegessin el servidor, doncs tens allà una eina extra per poder fer el mal. Vale? O sigui, jo normalment, si és preproducció, ho deixo perquè són servidors d'ús intern i no passa res, però si és producció i he de fer qualsevol cosa, ho faig en remot normalment i quan acabo esborro el fitxer perquè no hi hagi allà cadàveres, ¿vale? Perquè si no, pues, poden passar cosites. Sí. Com automatitzes la creació de llocs web? Bueno, normalment amb scripts com aquest que hem fet, també si jo estic ara més a la part de sistemes, o sigui, normalment això és l'últim pas, normalment fem un altre script que el que ens fa és ens aixeca una màquina amb no sé quantos cores, no sé quanta RAM, no sé quanta no sé què, i quan fa tot això, l'última part és dir-li, vale, pues ara que m'has aixecat la màquina que no té absolutament res, pues ara em fas el script aquest i em mudes un WordPress amb els plugins que sigui i ja està. No teniu cap més pregunta? No? No? Val, doncs moltes gràcies, Raül, i abans de que marxi...